passa res, no és gens greu. Només una ferida superficial. Hauria de la bala. La bala li ha travessat el lòbul de l'orella. El lòbul de l'orella no és gens greu. Jo tinc forats en les orelles i no fan cap mal. Ho veia vindre. Ha sigut ella, veritat, que? Qui? Mayra, collons, qui vols que siga? I per què collons s'ha de voler Mayra disparar a Charlie? Però tu no saps el que està passant. I no he sentit res. No? Què passa? Charlie té una història fogosa amb una altra dona. No és fogosa. Tu no saps si és fogosa. Ningú ha dit que siga fogosa. És una història i prou. Qui t'ha dit això? A mi, una puta del cul que es diu Carol Newman. Només una puta. I només em va dir que li va dir a ella Harold Green. I qui collons és Harold Green? No sos imparcial de poders de merda, que no me va ocultar amb el Charlie per a fer córrer rumors. A mi el que em va dir a mi és que era Charlie l'únic que estava tenint una història. I qui és això algú? No... El Harold Green. Una altra vegada Harold Green? Però a què se dedica? A vendre BMWs. Doncs a mi el que em sembla és que és Charlie l'únic que està tenint una història si s'ha tornat prou histèrica per a disparar-li un tir a Charlie. Vols fer el favor d'escoltar-me, per favor? Mayra no ha sigut. Ha sigut Charlie qui s'ha disparat a si mateix. Ha volgut matar-se. Ha sigut un intent de suïcidi. Un suïcidi! Això per culpa del cabró Ja basta! Ja basta! Deixeu de fer el ploró, que es troba bé! Tot per culpa del cabró dels collons de Harold Green. I si ningú ja està fora del club, ja trobaré jo els vols necessari. Vols no desviar-te del tema principal? Ningú de nosaltres sap si algú d'ells té una altra història. Jo no sé per què Charlie s'ha disparat un tir. No t'ha dit. Oh, Déu meu. Malgrat deu d'estar fet a pols, deu d'estar. Em vaig a la tabella i això m'ha anat No pots anar a l'altra vella. Mayra no està. Se n'ha anat. Se n'ha anat? Charlie es pegó un tir al cap i Mayra se va de casa tan tranquil·la. El pisa sol és ara que està una bala en la buida. Que no té la bala en la oïda, que li ha travessat el lòbul de l'orella. Voleu fer el favor d'escoltar-me, per favor? Potser Mayra no estava quan va córrer. Chris i jo estàvem aparcant el cotxe quan vam sentir el tir. La porta principal estava tancada i he tingut que anar per darrere i trencar la finestra de la cuina per poder entrar. O sigui, que has entrat així de qualsevol manera trencau-lo tot. Has pujat escales cap amunt, te l'has trobat en terra. No, me l'ha trobat sentat al llit, amb l'etern César. Hi havia un pot de Valium sobre la tauleta de nit. Ell estava mig inconscient. He pensat que tal vegada s'havia pres 2 o 3 pastilles per a perdre els nervis. Havia agafat la pistola, s'havia apuntat a la front i quan ja estava a dormir-se... Se li ha disparat i s'ha travessat el lòbul de l'orella. T'ha dit alguna cosa, Charlie? S'ataca que tens en la camisa és de sang. Ostres, no m'havia donat! Això no us diuen res, veritat? I això és tot el que t'importa? Un atac a la camisa? M'importa una merda la camisa. El que vull evitar és que Charlie es vegi implicat en un embolic per intent de suïcidi. A més, quan vinguin els altres, no em dóna la gana tindre-los que explicar com m'ha atacat de sang la meva preciosa camisa de seda. Però no m'has dit si t'ha dit alguna cosa, Charlie. Què t'ha dit? No ha obert la boca. Estava mig inconscient. I no ha escrit una nota ni res per l'estil. Tenia un paper en la mà. Però quan t'he intentat llevar-li-lo l'ha trencat, l'ha tirat el vàter i després ha tirat de la cadena abans de que jo l'hi poguera agafar. Això no està passant. És un mal somni, jo no sé res, no he sentit res. Has cridat a la policia? No, només al metge. Li hem dit que Charlie ha tropeçat i ha rodat escales avall i s'ha donat un colp al cap. Preferís que això no es passa públic. Ai, però si ho amaguem, es convertim còmplices tots. Jo tinc taques amb els homes d'Hisenda. El primer que faran és anar darrere de mi. I per què han d'anar darrere de tu? Amb els intentes de suïcidi fan una investigació brutal. Podran saber com és possible que un tinent alcalde de Nova York es puga permetre el luxe de viure en una casa tan gran com esta. Ni tan sols mai ni ningú. Que meravella, veritat, sense l'ajuda de ningú. Només nosaltres sols. Perquè és una meravella. Per què? Perquè tots ens haurem d'arromangar per a tirar una mala cuina. Com en els vells temps, quan no eren rics. Aquella va ser la millor època de les nostres vides, no? No, jo sempre la he odiada. M'encanta l'èxit. Però no creus que esta època que ara vivim és més avariciosa, més perezosa, més egoista? Ara ja ningú vol treballar. Mira, jo treballo 14 hores al dia, cuine 37 menjars a la setmana,
Cuine per al meu programa de la tele, cuine per a la meva família, cuine per als meus veïns, cuine per als meus gossos. Jo esperava passar una tranquil·la velada i relaxada, però bé, no vull amargar-vos la festa, què hem de fer? Cuinar? I què hem de fer per a sopar? S'hi ha de tot. Carn rostida, titó fumat, ànec i pasta. No acabe d'entendre per què s'han posat els nostres millors vestits per a passar la cuina fent... Ui, per a passar tota la nit en la cuina fent sopar. Eixe no és el teu millor vestit. És un vestit polonès de fa 60 anys. Perdona, és un vestit rus de fa 60 anys. No crec jo que el vestit siga cap tema trascendental per estar discutint d'esta manera. Prou. Va, deixem. Jo no he dit que no hagin de cuinar. Ella no ha dit que no hagin de cuinar. Per què vos posa tan histèrics això d'haver de cuinar? Ja està bé. No confongues això a les teues sessions de teràpia de grup, per favor. Escolta, això no és cap sessió de teràpia. I tu hauries de saber-ho millor que cap. Molt bé, ara dis-nos el nom i cognom de tots els teus pacients de la sessió del dijous a la nit. Per què ens ataques a ell i a mi? Si no per res, acabem d'arribar. Per favor, no crideu tant. Si es senten Charlie i Mayra, es desbaratarem la sorpresa. Quina sorpresa! Prou. Però no n'hi ha. Deixeu-ho. Ja està bé. Jo m'encarregaré de cuinar tot. I Erri posarà els plats i servirà la taula. Carinyo meu, no t'han dit que tot ho facis tu? Ai, si la golpe... Si s'empenya, pot menjar la casa sencera també. Ja està, tot resolt. Doneu-me només 3/4 d'hora i vos promet que el menjar d'esta nit serà el millor que haureu provat en la vostra vida. No passa res, no ha sigut res, tot controlat. Hola, Erdi, hola, Cookie. Cris, carinyo, pots pujar sobre un moment? O mato el nebot, o això ha sigut un tir! Disculpar-me, no m'és una estona. Ai, per favor. Hauries de pensar i veure què ha sigut. Però per què? Si ja està en crisi que Charlie i Mayra ni a metgeta i dalt quasi baix. Però si és un nieto vostre, si no verà passar res. A mi fes el favor de potser... No, ja sé el que ha sigut, Ha sigut un globus. No hem parat d'omplir globus per a la festa en tot el dia. Un globus? I quin tipus de globus era això? Un aerostàtic? No pot ser, carinyo. No, però què estem fent? Si hauríem de tindre els más llets. Charlie i Mayra estaran morts de fam. Va, vinga, tu i Cookie podeu començar a fer el tomàs. Mentrestant, podem prendre alguna copeta, A mi em poses un diner de conyac, Ara torne. Si quiere el doctor, no le avisaré. A mi no m'enganya, peixes o no era. Si en un parell de minuts no ha telefonat, telefones a l'hospital. Tinc que fumar un cigarret. Un cigarret? Tu estàs boja? Però si fa llevits que ho deixares. Ni parlar d'això, t'aguantes. Això m'està passant. És un malson. Oh, què? Està sonant el telèfon. Diga, doctor Dulce. Oh, doctor Dulce, quina alegria que em dona que siga vostè. Un criat se m'ha dit que havia anat al teatre. És el doctor? Mai m'hauria atrevit a molestar-lo, però es tracta d'una emergència. És el doctor? Soc Chris Gorman. El meu marit i jo som íntims amics de Charlie Brown. És el doctor? Sí, és el doctor, és el doctor. I per què no m'ho dius? El doctor Carly hi ha hagut un accident. No fa ni 10 minuts que hem arribat ací, a casa de Charlie. I quan estàvem eixint del cotxe, hem sentit un gran... No li digues res. Què? Que no li expliques res del que ha passat. No, tu només dis-li el que jo te diga. Però Charlie, què? Està bé, només té una cremada de pólvora. No li digues res del tir de pistola. Ja no hagut de treure el doctor del teatre. Dis-li que Charlie ha entropeçat, ha rodat escales avall i s'ha donat un colp al cap. Però es troba bé. I la sang, què? La bala li ha atravessat el lòbul de l'orella. No ha de saber-ho. Però si l'acaba de dir que estava eixint del cotxe quan de sobte hem sentit un gran... Què hem sentit? Hem sentit... Segon, per favor, doctor. Hem sentit un gran plor. Plor? Sí, quan Charlie ha entropeçat i ha rodat escales avall. Bé, està bé. Doctor Bradley, ja ho sé, que estava parlant amb el meu marit. Bé, hem sentit un gran plor. Sembla que Charlie ha entropeçat i ha rodat escales amunt. Avall! Escales avall! Avall, escales avall, però es troba bé. Es
Està tombat aquí. Cridarà demà de matí per a parlar amb ell. Està tombat aquí. Cridarà demà de matí per a parlar amb ell. Amb vostè. A vostè, per a parlar amb vostè. Sent molt d'haver-lo molestat. Em sap molt mal haver-ho molestat. Però ara ja es troba bé del tot. Però ara ja es troba bé. El BBV, està content l'Eni? Uy, delirant. Ai, que bé. ¿Has acabado en el bany? Jo també he d'anar. Crec que acaba d'entrar Maida. Doncs aniré al bany de Miley. Avisem-me si torna del Chapó. Vinga, tots. Ràpid, afanya. Què li has contat? No ho sé, no me'n recordo. Com que no te'n recordes? Bueno, cal que parla tan ràpid perquè no podem dir la veritat, que al final s'assabentaran, ja ho veuràs. La veritat? Però si encara que no sé la veritat. Charlie no parla, no me remuda. Entra ara mateix que et vol veure. Ami, per què em vol veure a mi? Està plorant com un xiquet. Jo ja no sé què fer-li per a que deixi de plorar. Necessita una dona. Una dona? Per fer què? Coño, per a plorar sobre ella. Entra i deixa que plori una miqueta sobre el teu muscle, per l'amor de Déu. Encara les sang. Este vestit m'ha costat $1.200. Ei! Hola, Lemi! Hola, Ken! Oh, ja t'han dit lo del meu MV? Ui, sí, clar. Felicitats. Perdona. A on vas? Al lavabo. Però no acabes d'anar. Ah, sí, però és que no me vas guiar del tot. Ara tot bé. Quina cosa més estranya. La cuina està plena de menjar, però està tot per fer. Per què no obris primer això? Ja, Anne, carros tirat i tot fumat, tot descongelat sobre la taula. Però tot sistema, tot per fer. No et sembla estrany a tu tot això? Em sembla més que Ken tinga que pitjar dos vegades seguides, la veritat. Chris m'anava a dir alguna cosa i després no ha dit ni piula. La porta del BMW se destripa com un mocador de paper i en canvi això em sembla de ser. Tenia les mans completament gelades. No podia mirar-me directament als ulls. Saps qui és el lloc ideal per a guardar les teues xolles? Esta bossa. Per què tarden tant en vestir-se? Que mal pensada eres. Deixa'ls estar, ja eixi iran. Però no t'has adonat que alguna cosa no va bé? Sí, m'ha donat. M'ha donat que les tovalloles del bany estan apilades sobre el lavabo en lloc de la barra. M'ha donat que el rotllo de paper higiènic està pràcticament buit. Això és deixadesa. Però no crec que sigui cap escàndol, crec. Ah, sí? Doncs què vols que et diga? Jo no descartaria tan prompte l'escàndol. Crec que no sé a què refereixes. Sentir xafarderies, sentir rumors. I no pense fer cas de tota aquesta merda, entens? ¿Y les pido perder de cookie? No, per el coi de l'Eni. Coi de Leni. I quan es va cridar ell, també li van comentar això de les oïdes de què? Pero un poco de espuma a flotar que le has contado en la cara. Pero no era la tapa de la bomba de igual. Sí, senyor. Resulta que la pressió del llit de la bomba de l'aigua era tan bèstia que va fer explotar el pot d'espuma d'afeitar. Ja les tinc. Tendrá que ya ser una situación también. A veure si endivines qui és el metge de què. No fotes, com m'agradaria ser el seu administrador. ¿Y os conozca usted? Usted es Glenn Cooper de Pookerspeak. Se acaba de presentar per a senador del estat. Doncs sí. Tinc un amic que indica que coneix molt bé. Ah, sí? Com es diu? Harold Green. Harold Green. I tant que conec a Harold Green. Ara hem estudiat junts a la Universitat de Pennsilvània, però fa bastants anys que no ho veig. Està fent tard. És un soci parcial per poders, que només menja que no juga al tenis. Ah, del teu club. Escolta, Cookie fa una estona que està esperant en la sala d'urgències. Té raó. Tinc el perill de la teua dona. Se le reconeix. Que vingui algú, per favor. Necessita alguna cosa per a beure. Com va la sordesa, què? Sí, una cervesa estaria molt bé, gràcies. Que sí, no votar la mano. Que sí? Estarà bé? Que sí? Que sí? Estàs bé? Que sí? I si provem a enderrocar la porta? I si Espanya no ho faràs favor d'així? Sí? Vinga. Ya que tira la chapilla Mayra, que vaya a chapar. Que ya que tira la chapilla Mayra. Chapilla Mayra, que ya que chapar. Y la chapilla Mayra, y aquí que el gris, y aquí mucha, tira la beba, baila por la cariño, ¿cómo está? Encara no veu
tota aquesta història tan difícil de creure? Trobes que aquesta història és difícil de creure perquè fer lo impossible per amagar la realitat. Mayra s'ha anat? Sí, senyor. Els criats s'han anat? Sí, senyor. Charlie s'ha disparat un tir en el lòbul de l'orella? Sí, senyor. És absurd tot. Sí, senyor. Com pot ser que no m'has donat compte? Pots de fumar afeitar que es noten. Cap que vulgui obrir la porta. Soc cap de simpatia del millor hospital de Nova York. Com me puc creure una història com esta? A tu no se t'ha notat res? Ah, no, doncs mira, estava tan desesperada per fumar que he anat a l'habitació de Charlie. He agafat un Tampax, me l'ha fotut a la boca i he provat el secret. No tens cap autocontrol. I tant que sí, només m'he fumat la meitat. Em sembla que a Quinn li passa alguna cosa. Igual és Itza que la té en gana. Kenny! Pots repetir? Espereu, no, calleu. Què vols dir? Què passa, què? Ya no puc més, ya no aguante més. Esta presión es insoportable. Me está matando. Em sap molt malament, però de fer. Mayra no està. Els criats no estan. Charlie està llegant i s'ha pegat un tir que s'ha travessat el lòbul de l'orella. Potser ha sigut un intent de suïcidi, o potser no. I en este moment ni me importa, perquè estic content d'haver-me llevat este pes de damunt. Ja ho sabem. Ah, sí! I què ho ha contat? Es ho ha contat. Glenn te ho ha contat? No, Glenn, no. Lenny, es ho ha contat. Quina ràbia, que es torna a quedar sord del tot, per favor. Esta insoveritat allí, i ho has contat? Acaba de menjar-li una puta vegada, Elisa, no se'n boig. Vols deixar-lo tranquil? No ves que està reportant una enorme tensió? Ah, i jo no. He suat com un porc fent veure que era Mayra. He fet autèntics diàlegs amb ella. I tot allà dalt. He tingut que imitar la seva veu per si algú l'escoltava. Ah, però eres tu. Perquè jo quasi m'ho he cregut. Te ho has cregut. Per raó m'ho he cregut. Si us semblava tan autèntic, no ho pregunto. Ei, Casey, i tu no notaves cap cosa estranya? Sí, des de fa uns 6 mesos aproximadament. Què vol dir, Glenn? No res, encara està una mica afectada. Crec que ara és millor deixar-la sola. No estic morta, saps? Pot ser que tu pugues sentir-los, però jo sí. Amb el braç felicitós, Cookie, has fet un sopar per a xupar ses dits. Em lleva el barret. Molt bé, molt bé. Bravíssim per la meva dona! Bravíssim! Per la millor sonera. Pero es que ningú pensa Calleto! Ningú pensa què? Ningú pensa pujar i veure si Charlie encara està viu. Allà dalt n'hi ha un silenci de mort, no vos sembla? I tu com ho saps? Què? Molt bé, potser jo ja acabem a fons de vegada. Espera. Tots ens trobem en una situació bastant delicada. No tan sols el futur de Charlie, sinó el d'un muntó de gent. Depèn de com resolgam aquesta situació. Et refereixes a tu, bàsicament, veritat? Doncs no, Casey i jo hem arribat més tard. Hem de saber que ha passat fa una estona, no estem molt involucrats, que diguem. I ell i jo hem estat tota l'estona en la cuina fent el sopar. Ningú ens ha explicat res. Ho sé. Jo volia telefonar a la policia, que no m'ha deixat cridar-la. Volia telefonar jo a la policia. Lenny volia telefonar a la policia. Què vols dir? Que el responsable de tot és què? Que és ell que ha de pagar els plats trencats? No. Bravo. Lo que volia dir és que si cal assenyalar algú en concret, el lògic és que siga ella, això és tot. No me ho puc creure. Que ell un poc més es queda sol per a tota la vida intentant protegir a Charlie i a tots els que esteu així. M'esperava una mica més dels seus amics. Mare de Déu, quina colla de cagats. Has sentit el que han dit, eh? Vinga, Glenn, dis-li, ho has sentit o no? He perdut les arracades bones per així. No us preocupes, les trobaré. Eren les partides. A un tapet en un xicotet rubí. Un dit. Si tres trauen el mateix i un trau diferent, ell se farà de Charlie, correcte? Des de quan t'has convertit en Don Corleone? Se t'ocorrís una idea millor? Pues sí, que es barallen les dones i la que pega. Vinga, xics, preparats. 1, 2 i 3. 2 i 2. No mal. Una altra volta. Vinga. 1, 2 i 3. Altra volta igual. Vinga, xics, preparats? 1, 2 i 3. Ajaja! Ready! Què vols dir-li? Tots han tret dos dits. Tu has tret I una merda! He tret dos. El que passa és que estaven pegats per el grec de la nec. Eren dos. Un dit! Vols ser un xuler, eren dos, eren dos.
passa el mateix que el Charlie. I ara, Glenn, posa la música. Vinga, xics, cadascú en la nostra parella. I a ballar! Come on, everybody! Clap your hands! Oh, you're looking good! I'm gonna sing my song. It won't take long. We're gonna do the twist, and it goes like this. Come on, let's twist again. Like the last song. Yeah, let's twist again. Like the last song. ¿Pueden apagar la música, por favor? ¿Algún joven, en favor, de apagar la música? Exigim una disculpa. Què estan fent vostès així? Ens sap molt malament. No era la nostra intenció forçar la porta per entrar. I per què no han cridat? Hem cridat 5 vegades. 5 vegades? No he sentit res. Clar, suposa que quan la música estava tan alta... Clar, la música... Heus així, per què no els hem sentit? Era per això, la música que estava... Bé, i li puc preguntar què li ha portat a vostè avui? Bé, es tracta només d'una investigació de rutina, senyor. Som l'inspector Wells i la subinspectora Fanny. És igual a casa, senyor? No, nosaltres no visquem així. Nosaltres vivim en una altra part de la ciutat, no és casa nostra. Bé, i algú pot dir-me qui és el propietari de la casa? Ens encantaria dir-li qui és, de veres, inspector, però crec que la norma habitual és que ens informe en primer lloc de per què ens fa aquestes preguntes. Vostè és advocat, no? Sí, sóc advocat. Bé, com a advocat ha de saber que no està en l'obligació de respondre a cap pregunta. Tan sols esperava que algú de vostès tinguera l'amabilitat de cooperar només una mica per dir-me el nom del propietari de la casa. Brooke, Charlie Brooke. I es troba el senyor Brooke present així? Cris, saps si Charlie se'n troba per ací? Charlie, em sembla que he sigut a passejar el gos. Bé, aleshores tornarà pront? No crec, perquè vosaltres us saltitxeu pels passeig molt curtet. Està, inspector, ja ha tornat. Bé, puc veure al senyor Brooke? Com veurà, no és un bon moment. Estem celebrant una festa. Ja m'ha donat, ja. No le tindré massa, serà només un minut. Desgraciadament, el senyor Brooke està dormint. Dormit? En plena festa? Sí, és que sentia una miqueta deprimit i s'ha pres una pastilla per a dormir. Bé, aleshores puc parlar amb la senyora Brooke? La senyora Brooke no està. No està? De ahí que el senyor Brooke s'hagi deprimit. I on està ella? On és? És que son pare s'ha trencat a l'hospital de la Panis, ja podem-lo a l'hospital. I no el podria haver portat una altra persona? El seu pare viu a Califòrnia. Tot això té a veure amb cosines i pelvis i berrugues és una miqueta complicada. I vostè, senyor, li passa alguna cosa a l'ull? A mi. I sí, és que abans m'he posat unes gotes, ha rebentat el tap i m'ha caigut quasi tot dins del ull. Et pot dir com es diu, senyor? Com em dic? Sí, senyor. Com em dic, ha dit? Sí, senyor, té algun problema en dir-me com es diu? Ho sent, és que no ho veig molt bé. Crec que no em falta veure bé per a parlar, senyor. Crec que està abusant innecessàriament de tot escatxet, inspector. Si vol continuar fent-nos preguntes, primer ens haurà d'informar què li ha dut a ser. Molt bé, ara mateix. Podria dir-me algú qui és el propietari del BMW que està aparcat a la porta? És el cotxe del meu marit. I com li diuen? Glenn, no li ho diguis, no estàs obligada a fer-ho. Es diu Leonard Gant. I on està ell? Proteste! Això no és cap tribunal. Ni jo sóc cap jutge ni porte toga. Només vull saber on està el senyor Leonard Gantz. Fins que no ens diga d'una vegada què li ha portat aquí, nosaltres no li direm on es troba el senyor Gantz. Jo no sé per què collons sempre tinc problemes amb el veïnat d'este... ¡Caracollón! ¡Anda tu vida! Diu que vais enseguida, que se troba molt millor. La veritat, inspector, és que tots nosaltres estàvem intentant protegir al senyor Brooke perquè és un bon amic nostre. Però tots sabem que amagem un gran perill amagant la veritat. Hi ha hagut 2 tirs de pistola esta nit. Jo, personalment, no els he sentit, però compartís totalment la culpa amb aquells que sí ho han sentit i no han volgut revelar aquesta informació, sense tindre en compte el fet que no s'ha sentit. Deixa-ho córrer, Glenn, no ens ajudes tant. No obstant això, senyor inspector, el senyor Brooke està disposat a baixar i contar-nos la història de dalt a baix, de la qual ningú encara no sap.
la fugida de la seguadora Mayra, la desaparició dels criats i els 2 tirs de pistola, els quals jo no he sentit. Ai, Déu meu! Ai, que m'està entrant una altra punxada! Ai, et creus que algú importa una merda? Escolta, que la meva dona, Charlie! Hola, Charlie! Hola, Charlie, ¿ya te trobes millor? Senyor Ruc, soc el inspector Wells i la subinspectora Pams. I ara, per favor, pot explicar-me què és el que ha passat així esta nit? Algú li ha vist un trozo de coca? A mi no m'agrada. No, senyora, per favor, ara no. Abans, senyor Cruz. Bé, la història, tal com la recorde, tal com és. Bé, més o menys a les 6 en punt de la vesprada he arribat a casa del treball. La meva dona, Mayra, estava en l'habitació vestint-se per a la festa. Jo he agafat una botella de la nevera i m'he anat directe a l'habitació. Rosita, la cuinera espanyola, estava en la cuina amb Ramona, la seva germana espanyola, Jan Romero, el seu fill. Anaven a preparar un sopar italià. Mentre baixava les escales he pensat, fixa, avui és el meu desè aniversari de noces i encara seguís enamorada de la meva dona com el primer dia. Mayra estava posant-se unes gotetes de perfum que jo li havia regalat per a Nadal. Se ho havia comprat perquè em torna boig. Aleshores, he tocat a la porta. Toc, toc, toc. Mayra audi. Li dono una copa de xampany i li proposo un brindis. Per a la dona més meravellosa que un home hagi tingut en 10 meravellosos anys. Ella alça la copa i diu, per al millor marit que un home hagi tingut en 10 meravellosos anys. Brindem, bebem, desem. Li proposo un altre brindis. Per a la pell més adorable, del coll més adorable, que no ha envellit ni un sol dia en 10 meravellosos anys. Ella li proposa un altre brindis per a les mans més tendres que vayan acariciant un cos més adorable que no ha envellit en 10 meravellosos anys. Brindem, bebem, besem, brindem, bebem, brindem. Ara ja són les 7 en punt i ens hem acabat la botella. La meva dona està entonada i jo completament calent. Aleshores, sente l'olor del seu perfum i fem l'amor en ese mateix instant, en la mateixa fogositat i la mateixa intensitat que la nostra primera nit de noces. Li conté tot això no amb remor, sinó amb l'orgull per un amor que floreix més durarós i vigorós cada dia que passa. Allí els dos, citats, nus, extasiats, l'un en braços de l'altre. Ara ja són les 8 en punt i fora és quasi de nit encara. Aleshores, un suau toca la porta. Toc, toc, toc. La porta s'obre i darrere un jove desconegut, en mirada penetrant, es mira fixament amb un gabinet en la mà. Mayra crida. Ah! Jo rolle cap a la còmoda, guarda la meva pistola. Mayra es protegís en una tovallola que n'hi havia per allí. Jo, porto començar per posar de la meva dona, la pistola a la mà disposat a salvar-li la vida. El hombre destructivo en español. ¿Podemos empezar a preparar la cena, señorito? Pero yo no parlo en español y me haya visto al fin de Rosita Romero. Ni sabía que el gabinete que portaba en la mà era per a callar la sala y que lo que nos estaba preguntando era si podíamos comenzar el sopar. Así que la punta en la pistola. Vaya, crida. ¡Ah! Me agafan força. M'espenta la pistola de dispara y la bala m'atraviesa el lobo de la vella. El fill de Rosita Romero va a estar el papabum tirando. ¡Mamaita, mamaita! ¡Este hombre está loco! ¡Este hombre me está pegando un tiro! Así que se paren y marchen. El lobo de la meva vella es comença a sangrar abundantment sobre el nou vestit de Mayra. De sobte, sentim un cotxe que s'acosta. Són els primers convidats.
Vaja, agafa la nota, vaig a carregar les escales per a dir-li a Rosita, Ramon i Romero. En cas contrari, es quedem sense sopar. Però ells ja han fugit en el seu Alfa Romeo. Jo vaig a mirar per la finestra, però resulta que està molt fosc i crec que és el meu vaixell meravellós que m'ho estan portant. I es dispara. Bam! Maia, vaig a corrent al soterrani. Ha anat a buscar el seu vestit nou per ficar a passar en la festa del segle d'Amèrica. Però no troba l'interruptor de la llum. Es tropessa, roda escales cap avall i cau desmaiada a la foscor. Jo vaig a corregant buscant a Maia, però m'adone que la porta del soterrani està oberta. I per por que l'home misteriós de mirada penetrant torna a aparèixer per allí, tanque la porta en clau sense saber que Maia està dins. Després, puja les escales cap amunt per a prendre unes aspirines, perquè el forat del lòbul de l'orella m'està matant. Però m'han fregat els ulls en més dispre de sang i, per error, em prenc 4 Valium. Noto que els convidats estan baix i vull dir-los que busquen a Maia. Però de sobte, note que no puc parlar per efecte del Valium i que l'orella m'està sangrant sobre la califa blanca. Així que em decidís a escriure una nota, però el que a mi em sembla un galimaties. Tinc por de que troben la nota i que es pensen que és una nota de suïcidi. El meu amic Lynn Hooper està a punt d'arribar i tinc por de que arruïni la seva carrera electoral si pensen que estava implicat en un suïcidi. Així és que trenque la nota, la tira al vàter i tire de la cadena. Quan ells es necessiten, noten que entren a l'habitació i es comencen a gritar. Què ha passat? Què ha passat? I quan em disposa a contar-los el que ha passat, em desmaio. I esta és tota la història, de dalt a baix. Ho jure, com he dit, Charlie